Bé, doncs, la gent es mou, i es mou políticament, i es mou reivindicativament, perquè doncs, la gent provoca que passin coses. Estem en un moment històric concret i efervescent. I aquells que diuen que als joves no els interessa la política, doncs, home, no a tots els joves els interessa la política, és cert, però hi ha joves que sí que els interessa la política. No sé quants, però alguns sí. Anem a parlar d'això amb la Mònica Pujades, perquè aquest dissabte, 24 de gener, es presenten a Calella els Joves per la Terra. També ho faran, crec, que el dia 7 de febrer aquí al nostre poble Canet. Molt bon dia, Mònica Pujades, bon dia. Hola, bon dia. És així, no? Us presenteu a Calella i el dia 7 de febrer crec que teniu intenció de fer-ho aquí a Canet. Exacte, sí, el 24 fem la presentació a la plaça de l'Església de Calella i el dia 7 de febrer a la plaça de la Biblioteca de Canet. Vale. Ahir estàveu fent els tràmits, diguéssim, per demanar instàncies i tal. Ja us ho han confirmat, no? Val. Sí. El 7 de setembre, vale, a la plaça de la Biblioteca. Val, correcte. Sí. Exacte. Molt bé. Qui sou Joves per la Terra? Bueno, Joves per la Terra som un col·lectiu juvenil independentista i revolucionari que van néixer aproximadament fa un mes i a partir d'una reflexió del veure que el jovent no es mobilitza gaire tant per la independència com per temes socials i que això s'ha de reactivar. Joves per la Terra de l'Alt Maresme, eh? De l'Alt Maresme, exacte. Sí, som joves de Calella, Sant Pol, Pineda, Canet, Caldetes, Arenys, bueno, i Palafolls, sí, una mica de tot el poble. Caldetes és l'Alt Maresme, però bueno, és igual. És el Baix Maresme, però bueno, és igual. També són benvinguts. Sí, al cap i a la fi som una comarca, alt o baix, és el Maresme i s'ha acabat. Exacte. A veure, esteu vinculats a algun partit polític o teniu, diguéssim, teniu un ideari com totes les formacions, però vull dir, voleu mantenir una independència en aquest sentit? Sí, bueno, nosaltres ens emmarquem dins de l'esquerra independentista, però no tenim cap vinculació orgànica amb cap partit polític. Correcte. Però tenim la CUP com a referent. Vale, però vull dir, no sou, diguéssim, les joventuts de la CUP, per entendre'ns. No. Val. Teniu afinitats ideològiques amb ells i ja està. Exacte. Val, correcte. Però ells decidiran A i vosaltres podeu decidir B amb el que... Sí, a veure, funcionem assembleàriament i el que decidim allà... Però funcioneu autònomament, no li heu de consultar a la CUP el que feu i el que deixeu de fer. No. Correcte. Quants joves, aquesta paraula joves, a veure, delimitem l'edat, no sé, perquè clar, a l'igual a una persona no tan jove també li pot interessar el que vosaltres exposeu i proposeu, pregunto. Clar, bueno, nosaltres estem en la franja d'edat d'entre 16 i 24 anys. Sí. Sí, bueno, si hi ha gent de més edat o de menys que vol col·laborar, doncs és benvingut, però la franja de participació a les assemblees i a les accions i tal normalment és entre 16 i 24. No, deies alguna cosa així com hem nascut perquè, bueno, perquè s'ha de donar la resposta i ens hem de moure. Ens hem de moure per què? És a dir, per què ha sorgit això? Perquè hi ha un malestar social o què creus que us ha mogut a aparèixer, en podríem dir, Mònica? Bueno, principalment per avançar cap a uns països catalans, no? Però també tot el tema social que ens afecta com a joves, com a catalans, com a estudiants, com a treballadors, com a dones, totes aquestes problemàtiques que ens trobem i que d'alguna manera som responsables també de donar-li respostes. En aquest sentit, aquest concepte, països catalans, és a dir, el dia 27 de setembre estan convocades les eleccions a Catalunya que el Parlament, el president de la Generalitat de Catalunya i Esquerra Republicana, amb diversos matisos, que són els que ho han pactat i tal, i el que ha convocat, evidentment, és Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya, que és l'únic que pot convocar-ho, diuen que, bueno, podríem dir amb matisos que són plebiscitàries i altres utilitzant altres vocabularis, o vocables, més aviat. En aquest sentit, clar, el concepte de països catalans, és a dir, el 27 de setembre hi haurà eleccions a la demarcació de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, que és Catalunya, però els països catalans engloba més, és a dir, vosaltres
també propugneu, pregunto, la independència del País Valencià, les Illes i fins i tot l'Alguer, pregunto. Sí, són complementaris, no? I tots és el mateix i donarem suport a les eleccions del 27 de setembre. Tot i que pensem que s'haurien d'haver fet just després del 9 de novembre, però bueno. Ja, però vosaltres també voleu voleu la independència dels països catalans, que això engloba també País Valencià i les Illes. Sí. Aquest és el vostre concepte, en podríem dir. Exacte, sí. Val. O ràdio d'acció. En aquest sentit, joves de 16 a 24 anys. La tertúlia ciutadana d'avui estava dient que els joves estan molt tecnològicament posats, és la generació més ben preparada, però alguns han de marxar del país a buscar-se la vida. En aquest sentit, si no fem alguna cosa, els joves ho tenen magre? Pregunto, en general. Jo crec que sí, perquè aquí estem sotmesos a la precarització laboral i amb sous precaris i amb horaris desenfrenats i això, clar, d'alguna manera s'hauria de frenar i tant polítiques enfocades a això i nosaltres com a joves també moure'ns i... El 24 de gener, dissabte, a Calella, a la plaça de l'Església. No sé, ve una persona que no és de vosaltres, però que ho ha sentit i té interès a escoltar-vos. Esperem que més d'una, no? Sí, i et diu... Defineix-me en poques paraules, jo què sé, els 4 objectius o què em voleu transmetre a mi dissabte, en podríem dir, no? O què transmetreu dissabte? Doncs això, que nosaltres volem la independència dels països catalans, apostem pel socialisme, volem una societat més justa i solidària, també som ecologistes, estem en lluita contra l'explotació del territori i ens declarem feministes, és a dir, que volem la igualtat de gènere, no volem una societat igualitària on no hi hagi discriminacions ni per gènere ni per cap condició sexual. I també proporcionar un discurs i un material agitatiu per avançar cap a la independència dels països catalans i per canviar el present i aconseguir un futur millor. Mònica, em permetem preguntar-te quina edat tens tu? Jo, 20. 20. Tu consideres que les noies, ho dic perquè has dit la igualtat entre els sexes, la qual cosa em sembla molt bé i estic totalment a favor, però, per exemple, tu creus que les noies de 20 anys, per un general, esteu discriminades? I si creus que sí, exemplifica-m'ho, dona'm un exemple. Bé, jo crec que sí, que estem en una societat patriarcal i això, jo crec que és evident. Sí, a veure, un exemple... No, o sigui, clar, perquè la gent diu, és que davant de la llei som iguals. Jo crec que, a la llei potser sembla que siguem iguals, però a l'hora de la pràctica és totalment diferent, en temes laborals, en temes de doctorat, etcètera. En aquest sentit, podem convenir que s'avança però que queda molt o no queda tant, pregunto. Home, jo crec que, anem fent, no sé quan queda, però anem fent, s'intenta. És a dir, com us organitzeu? Com va néixer això? Tu hi ets des del primer dia o com funciona això? Sí. És a dir, com neix això? Bé, doncs res, som joves de diferents col·lectius que ens vam juntar i vam dir, escolta, hauríem de fer alguna cosa a nivell jovent, a nivell assembleari, que ens reunim cada setmana i que va ser per l'acció ja. I per tant, diguéssim, i expandir-vos, evidentment heu utilitzat les xarxes socials i n'esteu contents de moment de la resposta que us està tenint, no? Sí. Les afiliacions o no sé com en dieu, no sé. Sí, al principi érem una desena de persones i ara l'hem duplicat, som 20 i anem pujant i a veure, la gent ens està rebent molt bé i sí. Molt bé, esteu tots just començant. Diguéssim,
quan pugueu, amb què voleu influir? És a dir, clar, perquè la política, o fer política, o fer reivindicació, és polièdric, són moltes coses, és a dir, i perquè doncs, millori una cosa s'ha de tocar, jo què sé, des de temes de la indústria fins a temes de benestar social X, no? Amb què com voleu incidir, tenint en compte que teniu uns vincles, diguéssim, com a ideari amb la CUP, i ho dic amb la CUP perquè ja tenen 3 diputats al Parlament de Catalunya i poden, diguéssim, escoltar propostes vostres i portar-los almenys al Parlament de Catalunya i debatre-les. Mentre no tingueu... Primer, voleu tenir representació política o no? No, a veure, de moment som un col·lectiu juvenil que ens organitzem per fer accions, per també sensibilitzar, conscienciar la població del que està passant, moure els joves, veure que si la gent es mou, que es poden fer coses. I és això, bàsicament, vull dir, és aquesta la nostra manera d'incidir. Fer accions i... Què els diries a la molta gent jove que, bueno, que passa de tot en política? Perquè, clar, a mi, jo sempre ho he defensat que potser aquesta brama de que els joves passen de tot i que no els interessa la política, home, és certa, però, diguéssim, no és tan certa com molts... no és tan contundent com molts ho diuen. És a dir, i jo m'he cansat amb reunions amb amics de parlar de política perquè m'interessa i em diuen que no vinguis a parlar de política, que no ens interessa. És a dir, què hauria de motivar a una persona jove que passa de política per estar amb vosaltres o amb altres col·lectius, perquè es pot treballar des de molts vessants socials, polítics, culturals, el que vulguis, no? Sí, a veure, jo els diria que el fet de contribuir socialment és molt important, d'organitzar-se, de que una persona sola és difícil lluitar, en canvi, si crees un grup, si vas amb més gent, fes com més pressió i que això és important, que el tema... que la política, el tema social ens toca a tots i que no es pot passar d'això. I llavors, encara que hi hagi poc temps, perquè clar, a veure, treballem, estudiem, no? Fem altres coses, tot i això una mica sí que es pot contribuir i que vinguin amb nosaltres, que s'uneixin i que vinguin a veure què tal. De quin poble ets tu? De Calella ets? De Pineda. De Pineda, molt bé. Molt bé, conec. En aquest sentit, Pineda, per exemple, un poble de 28.000 habitants o una cosa així, que és fantàstic, és tot pla, és maco, té uns carrers brutals a nivell d'amplitud i té places a cada 200 metres, que cosa a mi m'agrada moltíssim, però, diguéssim, té una orografia concreta que és diversos barris molt separats uns dels altres, no? Clar, i utilitzo això, ara que m'has dit que ets de Pineda, perquè per recollir la teva idea que has expressat a l'última resposta, no? Si no ens cohesionem socialment no hi ha res a fer, no? Això està molt clar, no? Sí, exacte. Tot està per fer i tot és possible. I, Pineda és gran, però igual que tots els altres pobles, nosaltres fem el que podem, no? Sí. A veure, des de la perspectiva d'una persona que m'imagino que amb l'ideari polític que té, tu has anat als diferents, als 3 últims 11 de setembre, per entendre'ns? Sí. Evidentment, vas fer la cadena humana i has estat a Barcelona els 2 últims 11 de setembre, per exemple, sí? Sí, el de la cadena humana vaig estar a Pineda. No, que cadascun te li va tocar, vale? Sí. No, però vull dir que hi va ser-hi, no? Sí, exacte. En aquest sentit, ara hi ha hagut un acord de govern, per aprovar pressupostos,
per cert, molt capitanejats des d'Esquerra Republicana per un amic pinadenc, que és el Pere Aragonès. En aquest sentit, quan veies que la societat civil havia fet tot el que se li havia demanat i una mica més, perquè socialment no es pot dir que els catalans hagin estat passius, alguns, és a dir, però molts catalans no han estat passius, tu veies que això, com deia Maragall, ha baixat el suflé de la il·lusió, ara es tornarà a recuperar la il·lusió, s'ha de tornar a treballar per engreixar la roda, o com funciona això? Què creus? Jo crec que s'ha de seguir treballant amb la motivació, que la gent encara té la il·lusió, tot i que, clar, el període aquest de com una mica de què passa, no hi ha eleccions, a veure quan, clar, ha passat bastant de temps, però igualment s'ha de treballar. O sigui, encara queda molta feina per fer i... No sé, la pregunta que et faré ara per mi és la més important, no? Perquè tens 20 anys, perquè ets futur, no? Present, evidentment, però futur, no? Sobretot, en aquest sentit, tu t'has arribat a desil·lusionar amb tot amb el que està passant, ara sí, ara no, ara bueno, tal, pum, t'has arribat a desil·lusionar, Mònica? No, això mai. No, s'ha de seguir lluitant i la il·lusió mai perdre-la. Vull dir, mica en mica tampoc, saps, fem el que podem, no? Una mica abans i... no sé. Des de la perspectiva d'una persona jove com ara tu, i els teus companys i amics que t'envolten, no només implicats en joves de la terra de la Maresma, sinó amics que puguis tenir de la teva generació, de la teva classe, per entendre'ns, tu creus que la classe política us ha fallat? Tot, en general. Bé, jo crec que sí, perquè Esquerra i CiU estan segrestant el procés i... Estan segrestant el procés, segons tu? Sí. I, a veure, una mica sí. I en el tema social, també. I, visto lo visto, el que ha passat i el que encara queda per passar, que no hagis perdut la il·lusió, a mi em fa molta il·lusió. Què vols que et digui? Diguéssim, com implicaries, no te dic la gent de 20 anys, sinó els teus amics que com els meus alguns em diuen hosti, no parlis de política, que és un rotllo i tal qual. A tu també t'ho diuen? Sí. Sí, hem tingut debats intensos amb els meus amics sobre això, de política i tal, i sí, arriba un punt que ja... És un rotllo, no parlis de política, no? Sí, exacte. Però a veure, això s'ha de canviar, això hem de ser tots conscients que tots som responsables polítics, com per dir d'alguna manera, saps? I que tots hem d'incidir. I almenys reflexionar i pensar, no? Passar de tot i... Sí, m'alegro moltíssim que encara quedi vitalitat, com la teva, no? És a dir, val? Per últim, com desenvolupareu l'acte de dissabte a la plaça de l'Església de Calella? Bé, ens presentarem les nostres objectius. No veig l'hora aquí, 24... a les 6 de la tarda a la plaça de l'Església, sí? Val, correcte. Exacte, sí. Com ho desenvolupareu? Bé, doncs, ens presentarem, som una assemblea i exposarem els nostres objectius, el nostre ideari i més o menys això. Llavors hi haurà torn de preguntes i... Molt bé, no perdis la gasolina, Mònica, de veritat, perquè l'igual... Molt bé. T'ho juro que m'has agraït molt i no hem de defallir, no hem de defallir. Gràcies, Mònica Pujades, membre de Joves per la Terra de l'Alt Maresme, que es presenten aquest dissabte a Calella a les 6 de la tarda. Ho faran també el 7 de setembre aquí, al nostre poble, Canet de Mar. Gràcies, Mònica. Fins una altra, una abraçada. Molt bé, gràcies. Adéu. Ara...